Benvinguts al Friki Online, càpsula 425. No deixem els totxacos, però ens anem a Panini i ens anem a Marvel. Ens anem amb dos totxacos dels X-Men, amb aquesta supercol·lecció que són aquests megatotxos que recopilen tota la col·lecció regular i algunes coses que no són de la col·lecció regular dels X-Men. Anem en el volum número 7, que s'ha reeditat ara. Vam parlar del següent, del número 8, que era La caiguda dels mutants, i aquí és La massacre mutant. És el preludi del gran canvi que trobarem aquí ja de personatges i de capitans de lo que seria, o capitanes en aquest cas, de lo que seria la Patrulla X. En aquí, què trobem aquí? A part de totes les històries, trobarem el judici de Magneto, que serà el final de tot això, que serà el primer canvi cap a aquesta massacre o aquesta caiguda mutant, i trobarem autors molt potents. Trobarem, evidentment, a Chris Claremont en els guions, i després trobarem a Alan Davis, trobarem a Arthur Adams, trobarem a Barry Windsor Smith, o sigui, trobarem crem de la crem amb històries molt potents, i que ens funcionen molt bé. Aquí veurem alguna de les pàgines. Aquí veiem el Capitán Britannia, personatge que va fer amb Alan Moore Alan Davis, i que aquí el recupera abans de portar-lo cap a Excalibur. Aventura de decadència i de ressorgiment que ens portarà, ja us dic, aquest canvi que trobarem en el següent número. També veiem per aquí a Barry Windsor Smith. A veure si trobem alguna de les seves pàgines. Ara la trobarem. No, tornem a trobar Alan Davis, que sempre mola molt. Aquí tenim a Barry Windsor Smith. A part de fer alguna de les portades, trobarem alguns dels interiors. Aquests X-Men segueixen, doncs ens saltem el 8 i ens anem al 9. El 9 és una mica diferent. El número 9 d'aquests totxacos és La impossible Patrulla X Inferno. Què vol dir això? Que no tot el que trobem aquí és la Patrulla X. Inferno va ser una crossover d'aquests, una mega saga que va agafar moltes col·leccions, o totes les col·leccions mutants, i en aquí el que fan és integrar-nos totes aquestes col·leccions mutants en un. Per tant, no trobarem només X-Men, que sí, a dins, evidentment, ja us dic, trobarem totes les cobertes amb els rètols de l'època, i doncs anirem canviant i anirem passant de X-Men a X-Factor a... Més X-Men. Exterminadors. O sigui, anirem trobant totes les col·leccions que no seran només els X-Men per tenir tota la saga d'Inferno en un sol volum. Per fans dels mutants, evidentment, és imprescindible per tenir tota aquesta col·lecció ben recopilada. Salut i a llegir còmics!